Què te sembla que et fas una enquesta sobre matemàtiques? Em sembla molt original perquè no tots els mestres fan una enquesta sobre la seva classe i per a saber el que pensen els alumnes de tot el que fan en classe o als concursos i si està bé o està mal. Molt bé, Aida, gràcies. La Marc, què et pareix que et fas una enquesta autoavaluativa de les matemàtiques? Em sembla bé perquè... Per què te sembla bé? No ho saps. Perquè pots contestar coses sobre el que hem fet a classe o per què? Perquè tu has participat en el concurs de matemàtiques, no? Per exemple, i també has participat en el blog, no? Sí. I te sembla bé perquè sí, Jau, no? Sí. Vale, Marc, gràcies. Paregut l'enquesta que t'han passat avui sobre matemàtiques, Miqui. Una mica massa llarga, i que has contat moltes coses de si t'agradaven les mates i he contestat certament, no he dit que sigui, no he dit que més o menys. I he ficat que la classe caldria que tres companyes portessin millor i no tallessin la classe. Molt bé, està molt bé el que està I he dient. dit dos, i ja està. Molt bé. Gràcies, Miqui. Nada, hombre, Què te sembla que facis una enquesta sobre matemàtiques, Nil? Bé, perquè així podem veure les hores que fem, les hores que estudiem. I què més t'han preguntat en l'enquesta? Pues que si fem els treballs, si estudiem, Què més? els deures i Val. tot això. Molt bé, Nil.